teniu ja prou, doncs seguim un poquet més. Que en queden unes poquetes. Sí, què fem? Seguim? No vols seguir? Sí? Estaria bé que pararem ara que va anar del meu poble, per favor. Has fet el dret. Al llarg de la mostra, estem observant les diferents estructures de les cançons destinades a demanar els aguinaldos, amb mostres des de les comarques del sud fins a les del nord. Hi ha algunes d'aquestes cançons on encara es reconeix l'antic ritme axac. Altres que usen melodies pròpies del cant de les albades i un altre tercer grup, generalment a ritme ternari, on s'enllacen cobles i tornades cantades. Del Baix Maestrat i procedent del poble de Càlig, el meu poble, serà aquesta variant de cançó d'aguinaldo, que allà la coneixem com a la lloguer i que vaig recollir jo. que va recollir l'amic Pere Gumbau dels seus veïns, dels meus veïns. Cançó de la lloguer de Càlig. És que sabeu què passa? Que el presentador avui lo tenim una mica mut, una mica tocat de la gola. I clar, ho hauria de presentar ell, però... Està cantant cap a dins tot el rato. Qualsevol aguantarà després. Que si no me lo me pillo otra vez.